Bé, jo he d'agrair a Convergència això, no? I a l'Artur que hagi tingut en compte els bloggers, que ens hagi cridat. Jo crec que internet és la gran revolució mediàtica del segle XXI i en aquest sentit crec que la catosfera és una mica com la punta de llança. No? Tracta d'això, no? De canviar de paradigma. El paradigma 2.0 és aquesta àgora en la qual estem tots nosaltres, on hi ha aquest intercanvi, aquesta interacció, on l'individu ja no és un subjecte, el ciutadà connectat ja no és un subjecte passiu, no? Que rep, sinó que el que fa és actuar, interactuar i relacionar-se amb els altres. Jo crec que Catalunya serà catosfèrica o no serà. Per tant, crec que està molt bé aquest pas endavant d'intentar arribar d'una forma a la xarxa. No? En aquest sentit, Convergència és pionera. No? Jo crec que la manera com la gent de Convergència, l'equip de l'Artur, ha convidat a uns quants blocaires a la conferència del dimarts, pràcticament amb acreditació de premsa, i aquest tipus de conversa de càrrecs polítics amb blocaires independents que jo sàpiga no s'havia donat mai, demostra que Convergència ha entès molt bé el fenomen, com a mínim, i té l'orella molt ben parada. Els partits més jeràrquics, més tancats, es miren l'internet amb un cert recel. En principi, els partits que se'l miren sense recel és que són partits més oberts, amb més ganes de descobrir àmbits de llibertat. No? Actualment els blogs, els partits els estan utilitzant bàsicament per difondre perfils de candidats, per difondre ideologia del mateix partit. Altres blogs o espais d'informació de persones que no vincules directament a un partit són molt més seguits, són molt més, es llegeixen molt més. No? Amb tot, està per veure com construïm, i això també ho hem parlat aquí, aquest feedback, la manera com els partits baixen a aquest terreny que hi ha l'interès. També és important, com hem dit, veure de quina manera els polítics es veuen a si mateixos a través de l'opinió que es generen en aquests espais de la blogosfera. Va molt bé a la xarxa, en primer lloc, per reconèixer-nos entre nosaltres com a membres d'una comunitat lingüística i cultural per a donar-nos a conèixer. No? La marca Made in Catalonia hauria de ser sinònim de prestigi, no? de qualitat. No? I aleshores ja tenim amb el domini .cat, ja hem aconseguit, de fet, ser una nació digital. No? Ara el que cal és omplir aquest domini, el .cat, omplir-lo i la catosfera d'excel·lència. La marca Made in Catalonia hauria de ser sinònim de prestigi, no? de qualitat. No? I aleshores ja tenim amb el domini .cat, ja hem aconseguit, de fet, ser una nació digital. No? Ara el que cal és omplir aquest domini, el .cat, omplir-lo i la catosfera d'excel·lència. Com ho fem, això? Doncs jo crec que comprometent-nos tots amb una recatalanització i també sentir-nos orgullosos de la nostra identitat. No? Dintre de l'aspecte més polític, aquí jo crec que el paper més clau és una funció d'accelerador, és a dir, d'intensificació del debat. El que abans era més esporàdic, per exemple, la conferència de l'Artur Mas del dimarts, en 2 dies ha donat un volum bestial. No? Clar, això abans no passava i, per tant, en el debat que convé al nostre país al voltant del catalanisme, de l'independentisme, etc., penso que pot actuar d'accelerador. Diguem que el paradigma aquest que deia de la política 2.0 és no només emetre com els mitjans tradicionals. Aleshores, ara és canviar això i ja dic, l'opinió de cada ciutadà ha de ser tenida en compte i pot interaccionar, diguem, i aleshores apareix aquest feedback a través de la xarxa. No? El pes específic que nosaltres tenim demogràfic i cultural, en què culturalment som 7, 8, 9 milions de persones. La nostra presència a internet, la presència en llengua catalana és molt més alta del que li tocaria. Per exemple, el .cat i els blogs en català hi tenen molta més presència del que li tocaria, això, demogràficament i culturalment. Un conegut meu diu, escolta'm, o som molt pesats o tenim molt a dir. No? Per resumir-ho una miqueta, jo penso que la blogosfera és la possibilitat que aquestes aportacions individuals construeixin aquestes xarxes. I aquesta és la gran aportació, que a partir de l'eina blog, disposant potser d'un enllaç al YouTube, o disposant d'un PDF que pots penjar, o disposant potser d'un podcast que puguis fer-te, aboques una quantitat de continguts i acceleres el debat, la comunicació, d'una manera que abans era impensable. La catosfera el que té és que és un símptoma de com està el país, de que hi ha molta gent desvinculada, gent que està fora dels partits, fora de les associacions, gent particular que treballa en empreses i que té coses a portar, idees, projectes, i que la catosfera és un d'aquests mitjans que els permeten expressar la seva opinió, tirar endavant projectes, tirar endavant idees. I la manera com el catalanisme pot utilitzar això és que el web 2.0, la política participativa, s'està imposant, està creixent,
I com en tot, citant Joan Fuster, si no ens ho fem nosaltres, ens ho faran contra nosaltres. La idea és que el catalanisme ha de recollir el 2.0 i ser protagonista d'això, perquè el pot utilitzar com una eina de creixement.